Sí, està clar que a casa hem de sumar de 3 en 3 i algun cap de setmana òbviament no es podrà, doncs sumar més 1, però començar a fer punts a casa, que això és el que ens donarà estar dalt, perquè està clar que de visitants estem jugant molt bé i estem traient punts, i ara ens falta, com a locals, aquí a casa a l'estadi, amb la nostra afició, fer-nos forts. Com tots, tota la lliga, tots els equips són competitius, que et fan estar al 100%, i com no estiguis al 100% no guanyes, i estar concentrats i jugar al nostre joc i ser protagonistes. Òbviament és difícil, tots els altres equips també defensen i defensen molt bé, i sí que és veritat que no portem 2 jornades sense marcar, no vol dir que no tinguem gol o que no fem les coses bé, ni que potser aquest cap de setmana ens entren i s'acaba tot, o sigui que hem de pensar en el pròxim cap de setmana i en fer-ho el millor possible davant, darrere i a totes parts del camp. Soc un més, jo crec que tots som importants en el joc i dono el millor de mi per l'equip, per al joc i per el que crec que va bé en cada moment, igual que tots els meus companys.